Doncs ens assentarem còmodes, cada u a la seva esterilla. Podem tancar els ulls, les mans, les posem sobre els nostres genolls. Inspirem pel nas, exhales per la boca. Inhales pel nas, exhalem per la boca. I continuarem inhalant i exhalant pel nas. Farem un pranayama, una respiració que durarà al mateix temps, la inhalació i l'exhalació. Durarà 4 temps. Inhalarem en 4 i exhalarem en 4. Inhala. 1, 2, 3, 4. Exhales. 1, 2, 3, 4. Inhales. 1, 2, 3, 4. Exhales. 1, 2, 3, 4. Inhalem. 1, 2, 3, 4. Exhales. 1, 2, 3, 4. Última. Inhalem. 1, 2, 3, 4. Exhales. 1, 2, 3, 4. I continuem respirant, inhalant i exhalant pel nas. Al teu ritme. Cada vegada més presents. Deixant enrere el que hem fet abans, el que farem després. I ens connectem amb nosaltres i ens dediquem a aquests moments per nosaltres. Començarem mobilitzant el cap suaument, fent mig cercle cap a una banda i cap a l'altra. Al teu ritme, cuidant de les cervicals. Farem el centre, lleves el cap. Obrarem els braços lentament cap al cel, inhalant. Exhalant, creuarem mà esquerra, se'n va el genoll dret, exhales, et quedes aquí, respires. I tornem al centre, inhales. Exhalant, creues a l'altra banda. Respires. I tornes al centre i directes, inhales. Exhalant cap a l'altra banda. Tornes al centre, inhales. I exhalant, esquerra. Tornant al centre, creuem dits, inhalem. Exhalant, avança, allarga esquena, fins que posem les mans al terra, relaxes el cap i connectes amb la terra. I pugem cargolant vèrtebra per vèrtebra lentament. Portarem les mans als ombros. Inhales, rotació d'ombros enrere. Inhalem al davant i exhalem al darrere. Inhales i exhalant al darrere. Canvi de sentit. Inhalant al darrere i exhalant al davant. Anem parant, tancarem les cames, els genolls i ens posarem de 4 grapes. Les mans les situarem sota els nostres ombros, genolls sota caderes i ditets dels peus a terra.
Inhalarem i obriràs pit. Exhalant, arrodoneixes, empenys amb les mans, anem a mirar una mica. Inhales, obres. Exhalant, arrodonint, empenys. Obrim. Exhalant, arrodoneixes. Torna, inhalant. Exhales. Inhalant i exhalant, sempre pel nas. Parem al centre i fem un passet amb les mans i comencem a fer cercles, moviments circulars amb el cos, lliures. Si vols, tanca els ulls i et deixes anar. I anem parant al centre. Ens assentem sobre els nostres talons i amb les mans al davant, estires els braços, rotació amb els canells cap a fora. Cap endins. Amunt, fort, empens la paret a baix, amunt i a baix. Fem un amunt i l'altre avall. Actius els braços i obrim i tanquem fort les mans. Deixem anar les mans, braços, ombros. Portem les mans al davant, dits dels peus toquen al terra, isquions cap al cel. I portarem el front al terra, enviem glutis cap al cel, respira, el connecta. Inhales, actives el tronc, passem el braç dret per sota l'esquerra. En torsió. Seguim respirant, disfrutant. Inhales, actives, canvi. Creuem l'esquerra per sota del dret. I tornes. Les mans les situem sota els nostres ombros i ens assentarem sobre els nostres talons. Balasana, empenys amb les mans. El front toca el terra i balancegem banda i banda. Anem parant, cargoles, a la planxa. Obrim pit. Dits dels peus al terra, elevem isquions cap al cel, el gos mirant avall. Pots doblegar els genolls, isquions, miren al cel, empenys amb les mans. I balanceges banda i banda, careres. I anem parant i pedales, fent punta taló amb els peus. Eleves un taló, després l'altre. Al teu ritme, sincronitzem amb la respiració. Anem parant i portem els talons en direcció cap al terra, empenyent amb les mans, respira, el gos mira davant. La mà dreta voldrà anar a buscar el peu esquerre. Intenció, no cal que el toquis. És una primera torsió, després profunditzem més en aquesta torsió. Mires per sota l'aixella. Canvi. Mà esquerra, a tocar el peu dret. Direcció. I torna a la mà esquerra al davant i camines amb les mans lentament cap als peus. Dobleu genolls, braços relaxats, abdomen sobre les cuixes.
Ens agafem dels colzes. Si vols estires un pelet les cames i balancegem banda i banda. Anem parant, deixes anar els braços i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhales, obres ales cap al cel i les mans van pel centre. Tornem, anem cap al principi del mat. No sé què passa amb què. Anem cap al principi del mat. Situarem els peus sota les caderes. Arrelarem bé els dits, primer elevem els dits, arreles els dits al terra, sents el pont del peu, com s'activen les cames, sentim abdomen actiu, tanques costelles, ombros enrere, lluny de les orelles, activem braços, els dits de les mans i respires Tadasana. La coroneta se'n vol anar al cel, la barbeta paral·lela al terra. Inhalem, braços cap al cel. Exhalant, estires, allargues el tronc, les mans se'n van cap al terra. Inhales, eleves el tronc, un pas amb la cama dreta darrere, genoll a terra, obres pit. Balancegem, movem caderes banda i banda. I parem al centre, portarem la cama esquerra a darrere, genolls, i accelerem baixant, pit a terra, barbeta, isquions al cel. Inhales a la cobra. Una cobra petitona, pots treure les mans per sentir com actives glutis, abdomen, i exhalant baixes. Ens assentarem sobre els nostres talons, empenyent amb les mans, sentint l'estirament amb les lumbars a l'esquena, rotació d'ombros cap enfora. Inhales, cargoles, tambat a la planxa, obrim pit, dits dels peus toquen el terra i elevem glutis cap al cel. Mans al terra, talons, direcció al terra, impedades, eleves un taló primer i l'altre lentament al teu ritme. I anem parant, inhales, portem la cama dreta, entremig de les mans, pots fer un pas al centre, t'agafes el peu, portes el peu més endavant, genoll a terra, obrim pit, balanceges, banda i banda, cadera. I pares al centre, mans al terra, el peu de darrere, se'n va al davant, peus sota caderes, inhales, eleves el tronc, exhalant, ens pleguem la pinça. Pots doblegar el genoll, si estàs més còmode, busca disfrutar de la pràctica. Estires les cames, situarem la mà esquerra sota el nostre front, inhales, eleves el braç dret en torsió cap al cel, exhalant, baixa el braç. Tornem, inhales, eleves dret cap al cel, exhalant, baixa, i última, inhales. Exhalant, baixa, fem un canvi, mà dreta, sota el front, inhales, braç esquerre cap al cel, exhalant, baixes. In. Exhalant, baixem, inhalem, última. Exhales, baixes. Dobleguem genolls i puges cargolant, vèrtebra per vèrtebra. Inhales, obres braços cap al cel, envires els dits grossos. I exhalant, les mans van pel centre. Inhales, cel, braços cap al cel.
Exhalant, allargues el tronc. Les mans van cap al terra. Inhalant, elevem el tronc i ara un pas amb la cama esquerra darrere. Genoll a terra, obrim pit, elevem braços cap al cel, inhales. Exhalant, baixes. Portarem la cama dreta a la planxa amb genolls. Accelerem, pit a terra, barbeta, isquions al cel. Inhalem una petita cobra. Exhalant, genolls, t'assentes a l'asana. Sobre els talons, empenyent amb les mans. Podem portar els braços a darrere, les mans darrere, mirant cap al cel, connectant amb el cel, balanceges banda i banda. Anem parant, portem els braços al davant, inhalant, tornes a la planxa, cargolant, obrim pit, dits dels peus a terra i eleves isquions cap al cel. A dalt, alguns miren avant. Punta, dalt. Anem parant, inhalem, portem la cama esquerra cap al cel, eleves i la portarem entremig de les mans amb 1 o 2 passos. Pots portar el peu al centre, t'agafes el peu, el portem el peu sempre sota el nostre genoll, obres pit, genoll a terra, eleves braços cap al cel, inhalant i exhalant, baixes. Cama dreta se'n va al davant, ajuntem els pauets, deixem una separació de 3 dits entre els talons, doblega genolls, esquena llarga, braços enrere llargs i puges inhalant, et quedes a cadira, genolls doblegats, ombros lluny de les orelles. I baixes, t'assentes, braços van per davant, estirem cames, estires cames, creues dits, inhalant els braços els portem endavant. Exhalant, els braços tornen cap enrere, doblega genolls, pugen els braços passant per cadira, inhales cap al cel. Exhalant, les mans van pel centre. Podem posar els peus sota caderes. Inhales, creues dits, braços cap al cel. Exhalant, torsiones, gires cap a la dreta. Inhales, centre. Exhalant, esquerra. Inhalant, centre, baixen braços. Rotació d'ombros enrere. Espero que estigueu bé. Inhales cap al cel. Exhalant, allargues el tronc. Mans al terra. Inhalem, eleves el tronc. Un pas amb la cama dreta, ara a darrere. Si vols, pots provar sense posar el genoll a terra. El taló de darrere empeny la paret imaginària, mà dreta al terra, eleves el braç esquerre en torsió. També ho pots fer amb el genoll a terra. Exhalant, baixa el braç esquerre. Anem a la planxa. Pot ser amb genolls o sense, tu tries. Si fem una planxa, busquem la línia del cap als peus, que no pugi glútis cap al cel. Si no, genolls a terra. Accelerem, genolls a terra, pit, barbeta, inhales a la cobra. Exhales, et quedes aquí. Portarem les mans a fora del mat. Només les puntetes dels dits toquen a terra, els colzes pugen cap al cel. Inhales, torsionem, eleves cap a la dreta. Exhalant, anem, baixes al centre. Inhales, esquerra. Exhalant, tornes. Indreta. Exhalant, baixes, actives glútis, inhales. Exhalant, baixes. Mans al costat del pit, genolls, i pugem directes, a gos mirant avall o t'assentes sobre talons, tu tries.
Empenyem amb les mans, talons cap al terra. Arrela bé les mans, glutis cap al cel. Relaxa mandíbules i respira inhalant i exhalant pel nas. Inhales, eleves la cama dreta, se'n va cap al cel. La portarem entremig de les mans amb 1 o 2 passos. Pots fer un primer pas i agafar-te el peu o portar-lo directe. Obres pit, situes el taló que quedi sobre el nostre genoll. Obres pit, mà esquerra al terra, genoll en el terra, tu tries i eleves braç dret en torsió. Empenys amb el taló de darrere. I respira. Baixa el braç dret. Tanquem cama esquerra al davant. Situem els peus sota caderes. Inhales, allarguem el tronc, llarg. I exhalant, et plegues la pinça. Respireu. Doblega genolls i puja escargolant vèrtebra per vèrtebra. Obres braços cap al cel, inhalant. Exhalant pel centre. Inhales, elevem braços cap al cel. Exhalant, allarga el tronc, cada vegada els moviments més amplis. Mans al terra. Inhales, elevem el tronc, un pas amb la cama esquerra darrere. Obres pit, si vols posar el genoll a terra, tu tries, elevant el braç dret en torsió cap al cel. Doblegues el colze, la mà dreta, vol tocar cadira esquerra. Torsiones. Inhales cap al cel. I baixa el braç, genoll a terra. Dits dels peus en punta de la cadira i estires la cama al davant i et plegues. I tornes. Obres pit. Mans al terra. Anem a la planxa amb genolls o sense, tu tries. I empenyarem amb els pauets endavant i enrere. Moviment de peus només. Anem parant, baixarem, exhalant, genolls, pit, barbeta, isquions al cel, ombros lluny de les orelles, inhales a la cobra. Exhalant, genolls, et pots quedar assentat a l'asana, puges directament al gos mirant davant. I pedalem, punta, tap, punta, tap. Empenys amb les mans, talons, esquena llarga, rotació d'ombros cap enfora. I respira. Inhales, portem cama esquerra cap al cel. La portarem entremig de les mans, amb 1 o 2 passos. Obres pit, et situes, genoll sobre el nostre taló. Pots posar un nou genoll a terra, obrir pit, mà dreta al terra, eleves el braç esquerre en torsió. Empenys amb el taló al darrere. Doblegues el colze amb la mà esquerra, anem a buscar cadira dreta. Inhales, eleves el braç, baixes, portes el genoll a terra, dits dels peus en punta, estires la cama i t'assentes en peu. I tornes, obres pit, dit el peu a terra, tanquem cama dreta al davant, inhalant, eleves el tronc, exhalant, ens pleguem a la pinça, portem glutis endavant. Mans al costat dels pauets, ajuntes pauets, doblega genolls, t'assentes braços enrere,
esquena llarga, inhales i et quedes a cadira. Ajuntem les mans, exhalant, les mans van pel centre. Inhales. I exhalant, torsiones a la dreta amb les dues mans. Inhalant, centre. Exhalant, esquerra. Inhales, centre. Baixen braços. Esquena llarga i puges directe passant per cadira. Exhalant, portarem les mans davant del pit. Baixen braços, rotació d'ombros enrere. Mans a la cadira, separem els peus a sota de les caderes i un pas amb la cama esquerra llarg i lluny. Busquem una bona distància entre peu i peu. La cama del davant, el taló del davant del centre del peu del darrere. El pauet de darrere, els ditets miren amb un angle de 45 graus. Quan dobleguem el genoll del davant, ens queda situat sobre el nostre taló. Mires que no passi, que no es quedi enrere, que quedi sobre. Braços en creu, eleves. Mires que estiguin a la mateixa alçada. I amb els ditets índex com si empenyéssim, trepitgéssim el terra. Mirada endavant i les caderes paral·leles al mat. Respira. I girem la maneta cap al cel, inhales, te'n vas al darrer pacífic. I exhalant, portarem el colze sobre la cuixa al davant. Obres pit i eleves el braç esquerre en diagonal. Empenyent, no t'enfonsis, sinó que empenys, separes amb el colze el tronc de la cuixa. El peu del darrere també empeny el terra. I baixes. Les mans al terra, gires el pauet de darrere i adaptes la distància entre els dos peus. La cama del davant, al màxim d'estirada. Inhales, allargues el tronc. I exhalant, ens pleguem sobre la cama del davant. Inhales, allargues. Tanquem cama esquerra, al davant, sota caderes els peus. Doblega genolls i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Obres ales, inhalant. I exhales pel centre. Ens posarem al principi del mat, al centre del mat. Inhales, braços cap al cel. I exhalant, doblega genolls i deixes anar braços. Inhales. Exhalant, deixa't anar. Inhala. I exhalem, deixem anar. Al teu ritme. Pares aquí, collim pomes. Agafes una poma, la baixem, agafem l'altra. I agafa, reculls. Allarga el tronc. I pares. Anirem al principi del mat una altra vegada. Peus sota caderes. Esquena llarga. I amb la cama dreta farem un pas ben llarg enrere. Busques que el taló del davant quedi situat al centre del peu del darrere. Mires que les caderes estiguin paral·leles al mat i braços en creu, a la mateixa alçada. Empenyem amb els dits, amb les mans, trepitgem el terra. No estàs deixant anar i els ombros separats de les orelles. Mirada endavant. Mirem que el nostre genoll no entri cap endins, sinó que miri endavant. Girem maneta cap al cel, inhales, te'n vas al darrer pacífic. I exhalant, portem el colze sobre la cuixa al davant. Obres pit, empenys amb el colze i eleves braç dret amb la diagonal.
La part externa del peu dret empeny també, treballa. Baixes el braç dret cap al terra, girem pauet de darrere, adaptes distància entre els dos peus. Esquena llarga, i inhales, eleves el tronc i exhalant ens pleguem sobre la cama del davant. Inhales, eleves el tronc, tanquem cama dreta al davant, ajuntes pauets, doblega genolls i t'agafes per darrere les cames pels colzes, com una boleta. I deixem anar i puges cargolant, separes peus alçada de caderes i puges cargolant. Obres ales, inhales, exhalant pel centre. Farem uns equilibris, ens situarem al centre del mat, arrelarem bé el peu esquerre i amb la cama dreta l'elevarem, peu en flex, t'abraces la cama. Busques un punt fixe i deixem anar. Portarem el peu dret a l'alçada que tu busquis, que et vagi bé, més avall o més amunt, que no sigui aquí el genoll. Busques una zona que et vagi bé i empenys el peu contra la cama. Si caus hi tornes, jo cauré. Les manetes al centre. Inhala els braços cap al cel. Ombros lluny de les orelles i obres braços. I estirarem la cama dreta sense que caigui al terra, estires, peu en flex. I baixes. I deixem anar el cos, banda i banda, compensant. Arrelarem bé el peu dret. Eleves el peu, cama esquerra. Te l'agafes, abraces. I quan et sents segura, busques el teu punt de fer l'arbre. L'important és provar-ho. Si caiem i tornem, i cap problema. Mans al pit. Busques un punt fixe. I elevem braços cap al cel. Obres. Portem la cama al davant, estires, cama esquerra, peu en flex, aguantes. I exhalant, baixes i deixem anar. I obrirem les cames. Els peus mirant endavant. I amb els dits de Victòria anirem a buscar els nostres dits grossos o amb les mans agafarem els turmells. Inhales, obres ales. Exhalant, allargues el tronc cap endavant com si fossis una taula. Amb els dits de Victòria intentes agafar-te els dits grossos o els turmells. Inhales, eleves el tronc. Exhalant, ens pleguem a la pinça. Pots doblegar els colzes. I respira. Inhales, eleves el tronc. Portem les mans sota els nostres ombros i tanquem pauets. Lentament, ajuntem pauets. Doblega genolls i t'assentes sobre els talons amb els talons elevats. Obres pit i eleves mans al davant.
t'atreveixes, pots provar a tancar els ulls, aviam què passa. Portem les mans al terra i ens assentarem estirant les cames. Buscarem una flexió endavant, per això portarem els isquions que els sentim al terra, les cuixes en rotació cap endins. Doblegarem un palet als genolls, perquè el que no volem és portar el cap als genolls, sinó que el que volem portar és l'abdomen a les cuixes. Peus en flex, elevarem braços inhalant i exhalant, allargues, estires al màxim, t'agafes allà on puguis, cames, peus, on puguis, obrir pit i respira. Inhales, eleves, allargues. Exhalant, avances un palet més en la postura. Estira una mica més les cames. Ombros relaxats. I portem les mans al terra i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Portem la cama dreta, la creuarem per sobre de l'esquerra, el peu en flex, esquena llarga i la mà dreta se'n va darrere, només toca les puntetes dels dits. Aquest peu en flex seguirà i eleves el braç esquerre cap al cel, inhalant. Pots abraçar-te a la cama dreta o creuar. Ombros lluny de les orelles, esquena llarga i peu en flex. Inhales i exhalant avancem en la torsió. I inhales, braç esquerre cap al cel, el baixem, exhalant. Estirem la cama dreta i ara creuarem l'esquerra. Peu en flex, esquena llarga, et sents com creixes, mà esquerra al darrere, les puntetes als dits. Inhales, braç dret, eleves i exhalant o creues o abraces la cama esquerra. Recorda el peu en flex. Inhalant, eleves braç dret. Exhalant, baix. Estirarem les cames. Ens posem al principi del mat amb els pauets, braços llargs al davant i baixes cargolant. Controlant el tronc, si costa molt pots posar els peus a terra. La dreta direcció cap al pit. I t'estires. Els pauets a prop dels glutis, a la distància de les caderes. Braços al terra. Inhalarem i eleves el tronc cap al cel, la dreta cap al pit. Empeny amb les mans i exhalant, deixem exhalar. Elevarem braços i tronc alhora. Inhales. Exhalant, baixen braços i tronc. Tornem-hi, provem-ho. Inhales. Exhalant, baixes. I últim, elevem només el tronc i et quedes. Empeny amb talons i les mans al terra. Exhalant, baixes, vèrtebra per vèrtebra. I t'abraces, genolls al pit. Balancejant, banda i banda.
Anem parant. Ens agafem els genolls i obres els genolls cap enfora fent rotació amb les cames cap enfora i alluneix els genolls. Portem genolls cap al pit i exhales. Inhales, venen cap al pit i exhalant. Uneixes genolls al pit i canvies sentit. Endavant els genolls i obres els laterals i els portem cap al pit. Tornem-hi. Anem parant. Portarem el peu esquerre al terra, estirem la cama dreta cap al cel. Ens agafem per la cuixa, per la cama, allà on puguis, i apropem la cama dreta al nostre rostre sense forçar. Respirant, inhalant i exhalant pel nas. Doblegues el genoll i estires la cama esquerra del terra. La mà esquerra ens emporta el genoll dret, portem el braç dret en creu. Torsiones, mires cap a la mà dreta. Inhalem, activem i tornes cap al centre. Portem el peu dret al terra i elevarem la cama esquerra cap al cel. L'abraces, t'agafes d'allà on puguis. L'apropes a la teva cara. Sense força. Sempre des de l'amor. Doblegues el genoll esquerre, estires la cama dreta i amb la mà dreta ens emportem el genoll esquerre cap al lateral. Estires el braç esquerre en creu. I disfrutes de la torsió. I tornes cap al centre. Portarem els peus a prop dels glutis. La cama dreta, el turmell es quedarà sobre el genoll esquerre. Deixes els braços en creu i deixem caure el genoll dret i la cama esquerra cap al lateral dret. Inhalem, tornem cap al centre, peu dret al terra i la cama esquerra creuarà el turmell esquerre per sobre el genoll dret. Deixem caure les cames cap al lateral esquerre. Respira. I eleves cap al centre. Portem els genolls cap al pit i ens abracem. Ens agafem per l'exterior dels pauets, si no arribes, t'agafes pels turmells i anirem al Happy Baby, al bebè feliç. Fas un petit moviment cap a una banda i cap a l'altra. Pots estirar una cama, arronsar l'altra, jugant amb les cames com si fossis un bebè. I pararem al centre.
Estirarem les cames en la posició final de relaxació de Shavasana. Deixem les cames separades entre elles. Els peus que caiguin cap als laterals. Braços separats del tronc. Deixem que les mans connectin amb el cel. Una respiració tranquil·la, relaxada. Dins dels peus, relax. Talons, cames, genolls, relax. Cadera, relax. Mans, braços, colzes, relax. Ombros, coll, mandíbules, relax. Llengua, ulls, relax. Front, cara, relax. Deixem que el cos s'integri a la terra.
poc a poc anem despertant el cos. Podem moure dins dels peus, a les mans. El cap es pot moure lentament d'una banda a l'altra. I anem parant, ens abracem genolls al pit. I aprofitem per abraçar-nos de veritat, per estar amb nosaltres, per disfrutar amb nosaltres. Deixem caure els genolls cap al lateral dret, en posició fetal. Recordant els nostres inicis. I amb l'ajuda de les mans ens podem anar incorporant ens busquem, ens assentem en una postura còmoda, cames creuades, que estiguis còmode. Les mans sobre els genolls, tanquem ulls, esquena llarga. Observem com ens trobem, l'efecte de la pràctica. Inhalarem braços lentament cap al cel, absorbint energia renovada. Unim les mans al centre i baixen, exhalant, deixant anar tensions, estrès, tot fora. Inhalem braços cap al cel, lentament, disfrutant. Exhalant, les mans van pel centre, deixant anar. Portarem les mans al pit, davant del pit, i a la propera inhalació, si vols, cantes el mantra Om. Inhalem. Namaste. Bueno, moltes gràcies. Perdoneu pel que les tecnologies no sonen prou fort. Espero que hagueu disfrutat i que ens trobem algun altre dia. Vale? Un petó molt gran.